Aquest dimarts ha començat al campus professional de Vallparadís de Terrassa la primera de les sessions participatives del Pacte Nacional per a la Immigració. El document de bases sobre el qual s'ha començat a treballar té com a objectiu la creació d'un nou pacte social i polític que permeti establir el consens necessari per tal de garantir avui i en el futur la cohesió social a Catalunya. És per això que la Secretaria per a la Immigració ha volgut portar el debat al territori perquè siguin els tècnics d'ajuntaments, els regidors i els consells comarcals qui tractin i aportin experiències al document. Els professionals del territori que ja estan treballant des de fa molts anys i amb pocs recursos per integrar les persones nouvingudes doncs podran donar i aportar les seves experiències en aquest document perquè sigui, primer, un document més que tothom se'l senti seu i sobretot un document útil i eficaç per donar solucions. Terrassa, amb aproximadament un 14% de població immigrant, ha estat una de les ciutats de l'àrea metropolitana de Barcelona escollides per dur a terme unes sessions de participació que s'allargaran fins al mes de juny. Terrassa en aquest moment és la quarta ciutat de Catalunya, té un pes important en el país i a l'hora de parlar d'immigració també, tant per l'experiència com pel número, com pel volum que en tenim. Jo crec que t'ho diré diferent, o sigui, no es pot parlar d'un pacte nacional sense tenir en compte Terrassa. Molins de Rei i Mataró seran les altres ciutats on tindrà lloc el debat, sent aquesta última emplaçament perquè els ciutadans facin arribar les seves aportacions i propostes.